Avui parlarem de Bitcoin. Per què has de tenir Bitcoin? Com que he vingut a fer un passeig per aquí, per la muntanya, m'ha semblat bona idea Que ja que arriba el caloret, fer aquest vídeo aquí, a fora. a l'exterior. Què és Bitcoin i per què té valor? Primer us voldria explicar una petita història d'origen. La gran recessió, com tots sabeu, del 2008 va provocar que milions de persones perdessin les seves llars, treballs i estalvis. Jo vaig ser un d'ells, degut a la crisi de les hipoteques d'alt risc. Això va erosionar la confiança de la gent cap a les institucions financeres tradicionals i als bancs centrals. Va ser en aquest context de desil·lusió que Satoshi Nakamoto, el creador pseudònim de Bitcoin, llancés un concepte revolucionari al 2008. Una moneda digital d'igual a igual, que pogués funcionar sense autoritats centrals com els bancs. Això és possible gràcies a la tecnologia blockchain. El blockchain és una cadena de blocs, és com si fos un llibre de registre digital o un llibre comptable. En el cas de Bitcoin, doncs és un registre de totes les transaccions que es facin Bitcoin. En lloc de dependre d'una autoritat central, aquest llibre de comptabilitat es manté mitjançant una red global de nodes, que són essencialment persones que executen el codi font. Oberta de Bitcoin en els ordinadors. És més, aquesta red No requereix de permisos. i està oberta a que qualsevol persona pugui participar. Totes les transaccions es transmeten públicament a la cadena de blocs i cada transacció està vinculada criptogràficament a l'anterior, en una seqüència similar a una cadena. D'aquí el nom. De blockchain, de cadena de blocs. No em dieu? que això no és revolucionari. Doncs, gràcies al codi i a la màgia criptogràfica, qualsevol intent d'alterar o enviar una transacció Fraudulenta seria invàlida immediatament per tota la red. Això garantitza la transparència i evita el frau. Aquesta descentralització també permet als usuaris custodiar les seves pròpies monedes a través de bitlleteres criptogràfiques digitals, en contrast amb el sistema bancari tradicional, on les transaccions es poden revertir Bloquejar, o inclús congelar comptes sencers. a més d'això, Bitcoin es distingeix de les monedes tradicionals per tenir, Un subministre limitat. a diferència de les monedes fiduciàries, que poden ser inflades, Per als bancs centrals, només existiran 21 milions de bitcoins, com està escrit en el seu codi. Molts veuen Bitcoin com l'or digital. Això, és una reserva de valor. aquesta limitació contribueix a la proposta del seu valor, particularment com a cobertura. contra la inflació. La creixent legitimitat de Bitcoin també fa més forta com a líder d'actiu digital. Amb l'aparició dels ETFs de Bitcoin, l'entrada dels estats soberans en la mineria i adopció del Bitcoin la fa cada cop més acceptada per la societat. A part d'això, també està la qüestió. Què li dona valor a algú? Com sabem que una cosa té més valor que una altra? Per exemple, l'euro té valor per què? Doncs perquè la recolzen les institucions i la gent Li dona valor. creu en això. I com que creu, confia. I aquesta confiança fa que l'euro tingui valor. Acorden acceptar-ho i a canvi de béns i serveis. Confiant que d'altres faran el mateix en el futur. Bitcoin funciona com un principi similar En essència, és la confiança. i l'acord col·lectiu dins de la societat que algú té valor. Si bé és veritat que l'especulació juga un paper important en els moviments del Bitcoin, és important recordar que això és cert per part de molts actius en les seves etapes inicials. Inclús l'or, considerat un actiu refugi segur, ha experimentat. Una volatilitat significativa al llarg de la seva història. Evidentment, encara hi ha escèptics que qüestionen el valor del Bitcoin. Tanmateix, la seva tecnologia disruptiva, els seus sòlids casos d'utilitat i la seva creixent adopció són senyals de que Bitcoin ha vingut. Per quedar-se. Tu què creus sobre això? Per tot el que t'he explicat, hauries de tenir Bitcoin. Perquè estic segur que en el futur serà una moneda més que utilitzarem. Digue'm o deixa'm en els comentaris què opines. I recorda, diners amb seny per ser lliure.